Ei, sexis, què tal? Com anem? Avui he pensat fer un vídeo una mica diferent, la veritat. Us explico la situació. Avui he fet una broma per Twitter que crec que ha tingut bastanta gràcia. Total, que he anat a córrer i he donat voltes i he començat a desenvolupar una nasa de les dolles molt grans. I fent el que em caracteritza, que bàsicament és agafar un xiste, anar-lo donant voltes i aconseguir arribar enlloc. El que ve ser treure-li la gràcia a l'acudit o, altrament dit, desgraciar-lo. És una sèrie de joc de paraules en castellà i anglès, però ja ho he fet a vídeo en català perquè t'explico millor. La qüestió és, hi ha una dita que diu que l'amor és sec. Però, si l'amor és sec, per què en anglès es diu love? No us havíeu plantejat mai, Doncs si us heu caigut de cul a terra, el que ho podríeu fer és seure-us a la cadira de l'amor, o altrament dit, la morcilla. Sí, aquest és el nivell. Has de seure en una morcilla per que triomfi l'amor. I dieu, ostres, és que Joan, això és un xiste una mica falocètic, no? Perquè tothom sap que una morcilla es tracta d'una foca petita. Vale? Com que m'ha sortit bastant com el cul, segurament aquí fotré el dibuix d'un Pokémon així rodonet, no? I bàsicament això és una morcilla. Una morcilla, he dit una foca, però en veritat no és una foca, perquè les foques sempre s'emporten el focus. I hem de començar a pensar una mica en les morses. Vosaltres sabeu com sona una morsa quan parla amb una altra morsa? Va, doncs deixo pensar una estoneta. Ah, exacte, sona així. Perquè parlen en morse. I dit això, finalment, una última data que no és tan estúpida com aquesta, no és un xiste. Us en recordeu quan ens arribava un SMS, no? Que sonava tenim això al cap, no? Doncs resulta ser que això que sentíem, que no entenim què era, eren 3 curts, 3 llargs i 3 curts, ve a ser S, M, S en morse. Que per cert, si teniu curiositat, si en comptes de 2 fem 3 de llargs, passa a ser un S o S de socurs. Traieu-me d'aquí, si us plau, que ja aquests xistes ja no els aguanto més. I res, fins la propera. Vagi bé, sexis. Tinc 3 colors i només n'he fet servir un.